Hola, bona tarda a tots i totes. Maribel, hola, què tal? Com Hola, estàs? Bona tarda. Peter, hola, com estàs? Hola, buenas tardes. Buenas tardes, ¿cómo estás? Peter, ¿Todo bien? No te veo el vídeo, ¿estás con foto? Vale, ahora mismo. Ah, perfecto, perfecto. Vale. Perfecto. Bona tarda a tothom, a tots els que ens acompanyeu, a aquest nou webinar del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. En aquesta ocasió, el webinar l'organitzem de manera conjunta amb Eurecat i amb Modac, amb la col·laboració del Corte Inglés. La Maribel ens acompanya des del Corte Inglés per explicar-nos el seu cas pràctic. Ara està entrant en Xavier Martínez. Xavi, què tal? Hola, bona tarda, què tal? Com esteu? Què tal, com estàs? Has triat un fons elegant, eh? Sí, al final, amb el poc temps que he tingut, doncs he triat aquest. Està molt bé, Xavi. Era això, veure les fotos dels meus fills. És millor, això. Està molt bé. Ens falta David García, director executiu de Modac. En tot cas, nosaltres ja ens posem en marxa. Mira, veig que pel xat ens està escrivint. La pregunta és si el sentim. David, no et sentim. Hauries de buscar l'enllaç de panelista que et vam enviar. En tot cas, ara quan comenci el Peter la intervenció, et faig un truc, David. Deixeu-me que us presenti els nostres ponents. Tenim en Peter Jovensic, coordinador d'I+D de la Unitat de Teixits Funcionals d'Eurecat. Tenim en Xavier Martínez, director de la Unitat d'Aigua, Sol i Aire, també d'Eurecat. La Maribel Muñoz, que és coordinadora regional a Catalunya i Balears del Servei de Prevenció Mancomunat del grup d'empreses El Corte Inglés. Estic llegint perquè sou quatre i els títols són, els càrrecs són llargs, eh? I el David García, que ara parlarem amb ell per veure si pot entrar, que és el director executiu del clúster català de la moda. Bé, doncs, us recordo les regles del joc al nostre públic. Teniu el xat, com dèiem, per fer comentaris entre vosaltres i teniu aquí sota, en el panell de barres d'eines, l'apartat de preguntes i respostes. Les preguntes les acumularem pel final. Si us plau, intenteu fer preguntes escuetes, breus, i en la mesura del possible ens dieu a qui van adreçades, perquè així al final serà més fàcil d'organitzar-ho. I no m'enrotllo més. No m'enrotllo més perquè tenim unes quantes intervencions. Ja he avisat que seria molt estricte amb els timings, llavors no em vull saltar jo el primer. Peter, tu mateix, si ets tan amable. Vale, gracias. Pues voy a intentar a poner la presentación del primer bloque. Bueno, buenas tardes a todos. Es un placer compartir, digamos, opiniones del tema que nos interesa a todos en esta charla que está intitulada como ¿qué es lo que sabemos de momento entre el virus coronavirus 19 o SARS-CoV-2 y su relación con el textil? Entonces yo empezaría con unas cosas que ya son científicamente aprobadas y que más o menos todos lo sabemos, pero siempre va bien repetirlo. Es decir, que en los últimos dos décadas, aparte de SARS-CoV-2, también nos acordamos de otra epidemia que era de SARS y la tercera de MERS. Y eso quiere decir que aunque nos parezca que eso no va a volver nunca más, tenemos que estar preparados porque en el futuro seguro podemos esperar que otra vez viene en una otra forma otro virus y tenemos que ya pensar cómo actuar y prepararnos para ello. Lo que se de momento sabe de coronavirus, o es decir, del virus SARS-CoV-2, es de que se propaga a través de la suspensión de gotas en aire, que es también conocido como aerosol, y que normalmente se propaga a través se expulsa a través de las individuas que están infectadas a través de tosear o estornudar. La vida media de SARS-CoV-2 en aerosol es aproximadamente entre 1,1 hasta 1,2, digamos, horas, que quiere decir que en aerosol puede vivir entre 3 y 4 horas. Lo que también tenemos que saber del virus SARS-CoV-2 es de que está compuesto de un genoma, que es de hecho una molécula de proteína, que en este caso está recubierta o protegida con una capa protectora lipídica,
que de hecho es también su debilidad. Cualquier biocido o el compuesto químico o tratamiento que podemos aplicarle y desintegrar esta capa protectora, pues deja el genoma muy expuesto y muy débil. En ese sentido, afectamos directamente la, digamos, la viabilidad del virus. Todavía no está del todo claro, se están haciendo investigaciones, pero la tasa de mortalidad del virus SARS-CoV-2 es ahora mismo estimando entre 1 hasta 6%, y todo indica de que es menos mortal comparado con el SARS o el MERS, pero lo que pasa es que es mucho más contagioso y su número de reproductividad se estima entre 2 hasta 6,57, que quiere decir que una persona puede contagiar fácilmente hasta 7 personas, y eso es el gran problema con esta pandemia de este virus. Claro, hay que tener en cuenta que este virus tiene sus dimensiones. Todavía no está claro, hay una variación o distribución de los, digamos, del tamaño del virus, pero actualmente se piensa de que está entre 80 hasta 150 nanómetros. Entonces, claro, esto es dimensión de una partícula de virus, pero en aerosol puede tener más, digamos, más tamaño, y aún así, dependiendo del tamaño de aerosol, puede, digamos, infectar al humano a través de vías respiratorias. Pero aparte, las partículas de virus que son del tamaño más grande incluso pueden caer sobre diferentes superficies, y ahí es donde también entra una cosa muy importante, que es cuánto puede virus estar viable, digamos, sobre una superficie. En nuestro caso, lo que nos interesa más es una superficie, digamos, textil. ¿Cuánto tiempo va a vivir en una superficie textil, pues, y cualquiera en general? Depende de varios factores, sobre todo la concentración de virus, el tamaño de aerosol, temperatura, humedad, el pH y sobre todo el tipo de superficie. Últimamente hay muchos investigadores que quieren o intentan conectar directamente, digamos, la viabilidad del virus con las propiedades de superficies en sentido de conductividad térmica. Bueno, el virus puede vivir en diferentes superficies en varios tiempos, pero yo aquí me voy a dedicar al contacto del virus con la superficie textil, donde se dice que puede quedar y estar viable hasta 2 días, claro, bajo unas condiciones de temperatura y humedad, digamos, determinadas, porque la temperatura y humedad influyen mucho a la viabilidad de un virus. Curiosamente, en una revista Lancet de Inglaterra, que se ha dedicado a investigar cuánto tiempo puede estar un virus sobre la superficie, el virus ha quedado viable sobre una superficie de máscara quirúrgica hasta 7 días. ¿Qué nos quiere decir esto? Que un material textil que es buen filtrante también se puede considerar como un posible fuente de la contaminación, y por eso hay que manipular muy, muy cuidadosamente, digamos, los restos de uso de materiales de protección EPIs, como son mascarillas, gorros o batas. En general, está ya científicamente aprobado de que la probabilidad de contraer el virus por la ropa textil convencional es bastante baja. Eso depende mucho de la estructura del textil. Como todos sabemos, el textil en general puede ser tejido de punto, tejido de calada o tejido sin tejer, y la mayor parte de los EPIs está hecho de tejido sin tejer. En general, se puede concluir y decir que las partículas del virus son bastante pequeñas para ser atrapadas por la mayoría de los textiles comunes y domésticos, porque se trata de un virus que tiene, tal como he dicho, las medidas nanométricas, promedio 100 nanómetros, y si, digamos, los poros de materiales textiles o tejidos comunes, digamos, o de moda o prendas de moda, tienen unos poros que están al nivel de micrómetros. Así que se trata de una diferencia bastante grande. Y para mí, aquí he puesto como, digamos, entre paréntesis, porque me pareció bastante curioso cómo la gente que no son directamente del textil, de hecho, este Emil Delharto, que es director asociado del Centro de Protección de Comodidad Textil de la Universidad Estatal de Carolina del Norte, y cómo ellos ven el textil. Ellos han dicho puntualmente que no es posible, y aunque nosotros no podemos ver claramente los poros de un tejido de calada o de punto, está más que claro de que los tamaños del virus son mucho más grandes, digamos,
en forma de aerosol o como partículas del virus por sí solo comparado con los poros de un textil convencional. Aquí podemos ver, digamos, una multitud de diferentes estructuras textiles que nos dan una, digamos, idea de qué material tan complejo estamos hablando. Como podéis observar, diferentes formas de polipropileno, de algodón, de poliéster, de lana, de nylon. Y es muy interesante ver estas dimensiones de poros que también van conjuntamente con aquello que ya había comentado de que el tamaño de virus, que es alrededor de 100 nanómetros, es mucho, digamos, mayor comparado con los poros, digamos, de un tejido convencional. Aquí excluyo los tejidos sin tejer que precisamente gracias a poros muy pequeños que se acercan a las dimensiones de virus se pueden usar para filtrar y protegernos de este virus. Aquí tenemos unos resultados muy importantes, digamos, interesantes sobre uso de textil convencional que cada vez está más presente en sentido de que por escasez de EPIs y de mascarillas quirúrgicas y, digamos, y respiradores de filtración, pues cada vez más se usa, digamos, el textil convencional. Se puede ver en esta tabla, digamos, cómo influye la estructura de un textil convencional doméstico a la capacidad de filtración y la respirabilidad de digamos, una mascarilla doméstica. Como se puede observar, se ha hecho estudios sobre dos diferentes microorganismos, uno que es Bacillus atrophaeus, que es una bacteria, y otro que es Bacteriophag MS2, que es un virus que no tiene, en este caso, sin protección, digamos, de capa bilipídica. Pero curiosamente también es muy interesante saber aquí, porque el MS2 tiene un tamaño de sobre 20 nanómetros y el Bacillus atrophaeus es alrededor de un micrón. Es decir, el MS2, el virus este, puede ser, digamos, muy parecido al, digamos, y usarse como un modelo para el virus SARS-CoV-2. Entonces se puede apreciar de que la capacidad de filtración depende del tamaño del microorganismo que estamos filtrando. Y también, no voy a entrar en detalles, pero también podemos observar que el textil convencional sí que puede ayudar en sentido de filtración, pero siempre está, digamos, la mayor capacidad de filtración asociada con el peor respirabilidad. Es decir, cuanto mejor filtramos un microorganismo, pues mejor, peor respiramos. Y allí es donde tenemos que buscar un equilibrio. De hecho, ya se ha confirmado de que durante el proceso de filtración hay que tener en cuenta dos mecanismos, uno que es aerosol y otro que es, digamos, electrostático. Y dependiendo del tamaño de virus, pues vamos por uno y el otro lado. Está claro que este virus influye mucho la temperatura. Un aumento de temperatura de un grado disminuye la capacidad de contagio casi por 4%. El corona se puede inactivar muy eficazmente utilizando etanol, óxido de hidrógeno o hipoclorito de sodio. También se puede observar aquí que la temperatura es muy eficaz en sentido de, digamos, inactivar el virus. El pH, pues no, el virus está bastante estable en diferentes pHs, pero también se puede desinfectar muy, muy bien con la temperatura, con UV, con vapor de agua de peróxido de hidrógeno, etc. Y aquí son notas de interés que no las voy a leer porque ya tiempo me ha acabado, pero creo que ya en la fase de preguntas podemos comentar. Gracias. Peter, muchas gracias por todo. Primero por el esfuerzo que has hecho en adaptarte al tiempo que habíamos fijado. Si puedes dejar de compartir. Me ha costado, debo reconocerlo. ¿Eh? Me ha costado, debo reconocerlo. Pero lo has hecho fantástico. Además, gracias. En un castellano excelente. ¿Puedes dejar de compartir la pantalla, por favor? Ahora mismo. Y ahora vamos a ver a David. David, ¿cómo estás? Tens el micro silenciat, David. Perfecte, em sentiu? Ara et sentim, et veiem perfecte. Has entrat per la porta del darrere, però sortiràs per la porta gran. A veure, espera't. A veure si aconsegueixo compartir pantalla. Comencem pel principi. Bueno, doncs ja ho sabeu. Abans ho deia, el David és el director executiu de Modac, el clúster català de la moda. Modac ha fet una guia molt interessant. I ara, David, quan tu vulguis... Veieu la meva pantalla? Estem veient perfectament. Perfecte.
Ah, perfecte, i ara maximitzada. Tu mateix, David, sí. Com vulguis. Molt bé, perfecte. Pues, escolteu, gràcies al Consorci per convidar-nos a aquesta sessió i bueno, gràcies als companys, a Peter i al Xavi i a la Maribel també, per compartir aquesta estona. Aleshores, a veure, nosaltres en ple moment de crisi sanitària, doncs, bueno, vam veure la necessitat i vam entendre que havíem d'elaborar una guia, un document que servís per intentar respondre una mica a les moltes inquietuds que hi havia fa un mes i mig, un parell de mesos. I per això, doncs, bueno, vam crear aquesta guia que tenia, bueno, l'objectiu d'ajudar els comerços de moda a tornar a la seva activitat comercial i a preparar-se per tornar a l'activitat comercial. I bàsicament l'objectiu era aglutinar un conjunt de bones pràctiques que les poguessin aplicar en els punts de venda i també, òbviament, facilitar una mica la confiança del consumidor, en el sentit que el consumidor sapigués que aquell punt de venda estava desenvolupant una sèrie de mesures per evitar o per controlar o per reduir qualsevol risc de contagi per Covid, no? Jo, home, a nivell científic poca cosa podem afegir, després del PEDAR, però sí que dic que nosaltres ens vam recolzar amb el Centre Tecnològic FITEX i vam estar en comunicació oberta amb el Ministeri d'Indústria, perquè MODAC som Agrupació Empresarial Innovadora del Ministeri d'Indústria, i amb el Ministeri de Sanitat, el seu equip d'epidemiòlegs, i vam estar una mica intentant consensuar realment quant de temps podia viure un coronavirus sobre una superfície tèxtil. I la veritat és que la primera conclusió és que, bueno, a nosaltres, bueno, vam tenir accés a 3 estudis internacionals sobre coronavirus i tèxtil, però fixeu-vos que aquests estudis eren molt poc concrets, en el sentit de que no parlaven de composicions concretes al teixit ni d'estructures, com deia el Peter, no? És a dir, hi havia un coneixement molt general. Per tant, si hem de ser honestos, jo crec que el primer que hem de dir és que hi ha molt poca evidència científica al voltant del coronavirus i el seu comportament sobre superfícies tèxtils, amb la qual cosa és molt difícil fer afirmacions com molt rotundes, no? Ho era fa 2 mesos, jo crec que ara també ho és. Peter també ho comentava, vull dir, hi ha condicions de temperatura, d'humitat, de la pròpia matèria, el tipus d'estructures, que fan que aquesta variabilitat pugui ser significativa. De tota manera, estem parlant d'aquestes 48 hores, que és on hi ha un cert consens entre la poca bibliografia que hi ha a nivell internacional, no? 48 hores de possible supervivència amb superfície tèxtil. Aleshores, bueno, nosaltres vam intentar oferir una sèrie de mesures útils per les botigues a l'hora de prevenir qualsevol risc de contagi, no? Dintre del punt de venda. Aleshores, la primera i important va ser el tema del distanciament, bueno, el tema del distanciament social, l'intentar garantir una poca densitat dintre d'un espai tancat com és un punt de venda, no? I poca densitat de persones, doncs, eren aquests 2 metres de distanciament, és a dir, una persona més o menys per 10 metres quadrats de superfície de botiga. També van a canviar en això entre les diferents fases, no? Ara jo crec que en la fase de represa estem al 50% de l'aforament del punt de venda i aquesta és una mica una recomanació útil. Us hem de dir que també ens vam inspirar bastant amb el que s'estava fent a Alemanya, no? En aquest cas, quan elaboràvem la guia i vam veure que, bueno, que aquest era un dels elements importants del control d'aforament en punts de venda també en les botigues d'aquest país. El mateix en el cas dels emprovadors. Els emprovadors, doncs, bueno, tornen a ser espais tancants. Per tant, si poses moltes persones en un espai tancat amb molta densitat, doncs, la probabilitat de contagi, doncs, podria créixer. Aleshores, nosaltres recomanàvem reduir l'aforament dels emprovadors al 50% i que les persones que s'emprovessin les prendes ho fessin amb guants i amb mascareta, no? De tal forma que el contacte directe amb la prenda fos el mínim possible. Parlàvem també d'utilitzar aquestes... És a dir, fer un manteniment més habitual dels emprovadors,
fer servir papereres en cada emprovador, una paperera d'aquelles sanitàries que es tanca, no?, amb tapa, i després separar les peces que són objecte de provatura i tenir-les o bé 48 hores separades de la circulació comercial, no?, o aplicar algun procediment de desinfecció. Quan parlem de procediments de desinfecció, aquí jo crec que podem, Xavi, en parlar també d'això, però bueno, hi ha moltes propostes. De fet, ara en el mercat han sortit un munt de propostes basades en biocides, que es tiren via spray, no?, com per exemple podria ser Sanitol. Hi ha sistemes basats en la temperatura, no? Hi ha diversos fabricants de vaporeta que han fet propostes concretes. Recordo jo, per exemple, Karcher té un model de vaporeta que ofereix, bueno, garanties, el que passa amb una temperatura molt alta, i s'ha de veure també, però ofereix garanties de desinfecció. Què és important? Nosaltres aquí dèiem a les marques i als comerços, i escolta, lo important és que el proveïdor que vingui i us ofereixi aquesta solució, que li demaneu les garanties, no?, evidències, estudis que han fet sobre la seva tecnologia, sobre la seva eficàcia a l'hora d'eliminar no només bacteris, sinó també virus, no? Hi ha molts pocs, jo crec que gairebé ningú, que pugui donar una garantia sobre coronavirus, perquè encara hi ha poques proves i tests, però hi ha alguns d'aquests fabricants que sí que estan donant solucions en relació a un ampli rang de bacteris, perdó, i de virus, i per tant, bueno, això és un tema que val la pena demanar-li a l'operador, perquè hi ha hagut molts operadors que no donen prou garanties d'eficàcia de les seves tecnologies. Després, bueno, una recomanació òbvia era el tema de fer, bueno, posar hidroalcohol a l'entrada de les botigues, als emprovadors, als mostradors, i aleshores el personal de punt de venda havia d'anar amb mascaretes, preferiblement mascaretes quirúrgiques, però també poden ser higièniques. La normativa de les mascaretes higièniques aquí a l'estat espanyol és més exigent que la resta o la majoria de la resta d'estats membres de la Unió Europea, és a dir, el grau de filtració és de 90, quan a la resta de la Unió Europea és de 70. Per tant, qualsevol d'aquests dos tipus de mascaretes poden ser útils, i nosaltres inclús dèiem que per un tema d'economia potser les reutilitzables podien ser, bueno, podien ser una bona solució, pels treballadors de punt de venda. El rentat periòdic de les mans dels treballadors, com una nova rutina que han de tenir molt al cap. I, bueno, doncs, aquestes eren les principals recomanacions. Després, en el capítol de neteja i de desinfecció, bueno, nosaltres recomanàvem el tema de fer un cicle de neteja, pel matí i més desinfecció, després fer un o diversos cicles de neteja al migdia i, a última, el tancament de la botiga un altre cop, neteja i desinfecció, no? Donàvem algunes recomanacions de productes de neteja i de productes de desinfecció que els podeu trobar a la guia, però que van molt amb la línia també del que ara ens explicava el Peter. I una mica com a consideracions finals o addicionals, sí que dèiem que els serveis, bueno, que recomanàvem una mica implicar en les mesures de prevenció sobretot dels propis treballadors, però també dels consumidors que venien als serveis externs de prevenció de les empreses. Demanàvem fer un protocol en cas que es detectés una persona amb simptomatologia o que hagués estat en contacte amb algú amb simptomatologia per poder separar-lo de l'activitat habitual. Recomanàvem el tema de la comunicació amb el client. Aquesta guia és per donar confiança al client, però també per apel·lar a la seva responsabilitat. Tots som clients i tots tenim una responsabilitat a l'hora de fer les coses, no? No podem tocar tot, no podem, jo què sé, estossegar sense protecció sobre de les coses. Aleshores, hem de ser curosos, però dèiem d'obrir un canal d'informació amb el client, no només a través de xarxa, sinó al propi punt de venda. I bueno, i dèiem que podia ser positiu recomanar també als consumidors, quan s'emportava les peces, el rentar-les a l'arribar a casa, si pot ser amb més de 60 graus, i si no, deixar-les, doncs, més de 48 hores
sense utilitzar abans a utilitzar-les. No? Per acabar, doncs, comentar-vos també que havíem... Nosaltres des del propi... Des del clúster sí que vam... vam crear una, bueno, doncs una insígnia, un distintiu, simplement per identificar aquelles empreses, aquells comerços, aquelles marques que segueixen les pràctiques, que les bones pràctiques que nosaltres hem identificat amb aquesta guia i que podeu descarregar de la web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, de la web de la nostra entitat, de Modac. I simplement el que pretenem és dir, escolta, nosaltres sí que hem comprovat que aquestes marques, aquestes empreses estan fent aquests protocols, no? I bueno, doncs és una garantia més de que aquella marca, aquella empresa, aquell comerç està treballant per la seguretat per un consum i un comerç de moda segur. I res més, vull dir, a partir d'aquí, oberta a qualsevol pregunta. La veritat és que ens ha tocat a tots pues llegir molt, intentar conèixer molt i, home, no ser experts, però com a mínim sí que veure molta informació, veure molts proveïdors, molt de tot, i posem el nostre coneixement a la vostra disposició. També. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies. Jo m'havia fet il·lusions que us podria cridar l'atenció perquè us passàveu del temps, però us esteu controlant fantàsticament. Si pots deixar de compartir pantalla, sisplau, David. Allà vaig. Ah, perfecte. Sobre això que deies, em prenc la llibertat de fer un apunt. És a dir, aquest 50% que has comentat, certament, relatiu a la fase 3 de desconfinament, és la norma que ara estem seguint, però l'estem seguint de forma transitòria. Perquè d'ençà que s'ha acabat l'estat d'alarma, les competències han tornat a la Generalitat. La setmana passada, pels qui no ho tingueu present, hi va haver una resolució, que és la resolució marc catalana per regir el que anomenem fase de represa, i d'aquesta resolució penjaran uns plans sectorials. Hi haurà un pla sectorial de comerç detallista, dintre del qual estarà el retail moda, en el qual estem treballant aquests dies. Mentre no hi sigui aquest pla, són aquestes normes que ja coneixíem de la fase 3 les que es mantenen vigents. I jo puc avançar que no hi haurà grans canvis. És a dir, allò que és de sentit comú abans ho continuarà sent ara, però alguna petita modificació en els propers dies, i això tindrem ocasió segur de parlar-ho, David, ja ho penjarem al web, etc. I no m'enrotllo més. Ara el Peter i el Xavier, de manera coral, ens parlaran de quines són les tècniques de desinfecció i sobretot quin és el futur de la investigació en aquesta línia. Per tant, Peter, Xavier, quan vulgueu, Peter, no te oigo ahora. ¿Ahora? ¿Me oyes? Ahora sí, perfecto. Vale, perfecto. Pues yo creo que voy a empezar yo e intentar a dar más espacio a Xavi, porque claro, él va con, digamos, unos casos muy concretos de varias técnicas que se habían utilizado dentro de Eurecat. Y yo intentaré pues resumir todo lo que he tenido aquí, aunque es bastante cosa, pues en 5 minutos y al menos dejarle 5 minutos a Xavi y supongo que tú también le darás al menos 1 minuto más, ¿no? Por supuesto, por supuesto. Vale. Pues la charla esta, la segunda que vamos a hacer conjuntamente Xavi y yo, pues va titulada como investigaciones de futuro y digamos tal como tú has dicho y digamos nuevas técnicas de desinfección. Aprovecho también decir, como David también había mencionado varias cosas, pues no voy a repetirlo y voy a concentrarme a cosas, digamos, que son más, que van más allá en sentido de optimización y validación de tecnologías ya existentes y desarrollo, digamos, de nuevos procesos. Pues nosotros intentamos clasificarlos en dos diferentes vías, que son las tecnologías de desinfección pasiva y la tecnología de desinfección activa. Allí Xavi entrará con varios ejemplos muy reales, digamos, como consecuencia de un trabajo bastante real y además conjuntamente con las empresas. Yo me voy a fijar, digamos, más en procesos nuevos que en futuro tienen que desarrollar para poder no solo defendernos contra el virus, sino también prevenirlo un poco. Yo creo que tenemos una posibilidad que ahora mismo se va
se va, digamos, a desarrollar una parte del textil que se llama textil defensivo de futuro, porque precisamente por miedo de nuevas pandemias, pues se tiene que investigar mucho, digamos, a una manera muy clara e inmediata, digamos, nuevas fibras que tienen propiedades antivíricas y también... Perdona que te corte, ¿querías poner presentación o...? Sí, ¿ya está puesta o no? Ah, no la estoy viendo. Ah, no la estás viendo. ¿Sí? No sé por qué. A ver. ¿Has puesto a compartir? Yo creo que sí. A ver. Share. ¿Sí o no? Creo que ahora debería aparecer. Ahora aparece. Vale, pues... Perfecto, perdona, Peter. Pues me disculpo yo, porque claro, no lo había visto. Es que, de hecho, tantas posibilidades de presentarlo usando tantos programas, yo me lío, la verdad. Pero bueno, voy a repetir que ya se había oído de qué voy a hablar, voy a continuar allí. Pues entonces nosotros aquí, en sentido de textil de futuro, digamos, que yo llamo textil defensivo, pues... Sobre todo voy a hablar de materiales antivíricos y metales antimicrobianos, que es bastante conocido ya, con solo una cosa que muchas veces la gente pues, se piensa que un digamos, agente que es antimicrobiano seguramente va a funcionar bien y contra el virus, que de vez en cuando no es verdad, porque hay una diferencia bastante importante entre, digamos, el tamaño y composición química de una bacteria y un virus. Y aquí son unos ejemplos, no voy a entrar en detalles, ya está bastante conocido que se usa mucho zinc, plata, pero yo voy a intentar hablar un poquito más de cobre, porque parece ser que el cobre es un metal que promete mucho, porque existen varios estados oxidativos, muy, muy interesante, y un, digamos, objetivo de investigación muy amplia es el cobre de monovalente, que es capaz, aparte de reaccionar con el virus y desinfectarlo, pues también en reacción con oxígeno, pues es capaz de producir especies reactivas de oxígeno que van conjuntamente y actúan contra bacterias y virus. De hecho, en un futuro hay que pensar cómo desarrollar un proceso, un nuevo material o una nueva superficie, aunque sea y textil, en este caso hablamos sobre todo de superficies textiles, que es capaz digamos, de actuar muy rápido contra virus y contra bacterias y también que sea muy efectiva, es decir, que no deja propagar o contagiar mucho, y eso es también un cambio de concepto, que es del concepto de hoy, que es básicamente filtrar para poder prevenir el contagio y su propagación, hacia otro concepto que es inactivar, es decir, que en contacto con la superficie que tiene propiedades antivíricas, enseguida o en un tiempo muy corto se inactiva el virus y así se previene su propagación, es decir, así nos curamos de las posibles consecuencias del virus, ¿no? Aquí también David ha hablado cosas de esto, no voy a repetirlo, pero sí que es muy importante decirlo, por ejemplo, que se ha hecho un estudio muy importante hace un mes donde se ha sabido que, como por ejemplo en escasez de mascarillas, sobre todo en este caso, ¿qué tipo de procesos se pueden usar para poder desinfectar la mascarilla? Ya había dicho que mascarilla también se puede considerar como, digamos, una fuente del virus, porque al filtrar estamos aumentando la concentración del virus en la superficie exterior de la mascarilla. Y aquí podéis observar unas gráficas que son muy indicadores, en sentido de que varios procesos se habían utilizado para desinfectar la mascarilla, para poder reutilizarla o extender su uso. Pero también se puede observar que dependiendo del ciclo de desinfección podemos ver cómo algunos procesos, como incluso, por ejemplo, UV o vapor de agua, pueden afectar negativamente la capacidad de filtración y la respirabilidad de la mascarilla. Claro, aunque esto no se entonces puede aplicar para mascarillas, porque si la capacidad de filtración va bajando, pues la eficacia de la filtración también empeora, pero eso no quiere decir que, por ejemplo, vapor de agua no se puede usar para desinfectar el textil común convencional. Todo al contrario, hay procesos y yo creo que alguno de ellos también lo mencionará Xavi. Pues entonces aquí yo solo voy a comentar unas cosas sobre uso de ozono y de
DUV, por ejemplo, la Organización Mundial de Salud está diciendo que el uso del ozono es un desinfectante más potente, pero por otro lado también hay que destacar que no está aprobado como biocida en la lista de European Chemical Agency y que entonces hay que ser muy prudente en sentido cómo se usa y sobre todo en caso de que se usa para desinfección de textil, pues controlar las condiciones y hacer estudios, digamos, de si, cómo y bajo qué condiciones se puede usar para desinfectar el textil. También la lámpara UV, también se dice la Organización Mundial, a pesar de que es un agente muy, digamos, eficaz para desinfectar las superficies, no se puede usar directamente la presencia de la gente y no se puede usar para esterilización de las manos por efectos negativos. Y también, en general, UV tiene problemas porque tiene el efecto superficial y entonces tiene problemas de desinfección de las superficies que son, digamos, de tipo 3D como, o muy porosas como es textil. Entonces, ahí hay que también intentar investigar más y optimizar el proceso para cada caso concreto. Y solo como un proceso muy alternativo, digamos, a todo lo que se está, digamos, haciendo hoy es aplicación de la plasma a baja temperatura, porque es muy, muy interesante, un proceso totalmente ecológico, muy superficial, en sentido de que no daña la superficie de textil, solo cambia al nivel nanométrico su superficie, pero muy importante, dependiendo del tipo de gas, puede hacer el etching, es decir, eliminar cualquier contaminación sobre la superficie. En este sentido, puede ser muy útil para eliminar y desinfectar el virus, pero también se puede usar para tratar incluso agua, porque en este caso, gracias a las diferentes especies reactivas ricas en oxígeno y en nitrógeno, se puede, digamos, obtener una agua que contiene mucho agua peroxinada, pero con un pH muy bajo, y eso también puede ser una alternativa muy viable, digamos, a uso de hidroalcohólicos y toda esta cadena que a veces se puede cortar por escasez de alcohol, por ejemplo. Y al final, solo unas notas de interés y dejo espacio a Xavi, que gracias a una gran variedad de materiales textiles en sentido de fibras, si son naturales o sintéticas, sus mezclas, tipología de acabados y sobre todo características visuales, cada proceso de desinfección se tiene que, digamos, tener en cuenta en sentido de no cambiar estas propiedades y no dañar la estructura textil en sentido micro y macroscópicamente. Y también hay que continuar a buscar nuevas técnicas apropiadas para desinfección y esterilización, y Eurecat en este sentido, como ya sabemos, puede ayudar bastante en sentido de viabilidad tecnológica o incluso para hacer como, digamos, un libro blanco de todos los procesos que se pueden usar y cómo afectan cada tipo de material textil. Y ahora dejo espacio a Xavi. Muy bien. Muchas gracias, Peter. Muy bien, voy a compartir mi pantalla. ¿Me oís bien, no? Perfecto, Xavi. Ay, perdón, catalá, perdón. Era la pantalla també es veu. No, perdoneu, aquesta és la de castellà, que la vaig traduir. Molt bé, doncs bé, a veure si vaig anar. Doncs bé, gràcies primer de tot per comptar amb mi en aquest webinar. I una miqueta, com deia el Peter, una miqueta el que explicaré jo és el que hem estat fent des d'Eurecat per validar, per ajudar les empreses, totes aquestes empreses que treien sistemes per a desinfecció, doncs per ajudar-les a obtenir més informació de l'eficàcia d'aquests sistemes en una gran magnitud, un gran ventall d'aplicacions diferents. No? Us explicaré una miqueta com ho fem i després uns quants casos d'exemple. No? Bàsicament, nosaltres fem servir un procediment molt estàndard i llavors adaptem a cada aplicació i a cada producte que es desenvolupa. No? Consisteix en inocular el que es vol desinfectar, contaminar-ho amb un microorganisme subrogat. Un microorganisme subrogat és un microorganisme que s'assembla o es comporta de forma similar al que nosaltres volem eliminar, però no té la perillositat d'aquest microorganisme, la qual cosa fa que hi puguem treballar de forma molt fàcil. Apliquem el procés de desinfecció, llavors extraiem aquest microorganisme del producte que hem desinfectat, l'analitzem i el quantifiquem, no? amb els famosos nous o percentatges d'eliminació que
els sistemes de desinfecció. Llavors, en aquest aspecte hem provat moltes, o som capaços de provar molts tipus de temperatures, de mecanismes de desinfecció diferents, tant actives com passives, no? Tant recobriments com directament a tecnologies actives com les que comentàvem, ultravioleta, etc. I sobretot treballem a Eurecat en diferents tipus de microorganismes subrogats. Treballem amb bacteris, l'Escherichia coli, que és un bacteri molt conegut i el fet que sigui molt conegut ens dona molta informació de com es comporta, tenim molta informació de com es comporta amb els sistemes de desinfecció i és molt fàcil de treballar-hi. I en el cas de virus, doncs, som capaços de treballar amb bacteriòfags, que són uns virus, que, amb tot això que sabem del SARS-CoV-2 i que hem explicat al principi, són uns virus que no tenen embolcall lipídic i, per tant, són més resistents o teòricament haurien de ser bastant més resistents que el SARS-CoV-2, que el coronavirus. I, per tant, si el sistema de desinfecció funciona amb bacteriòfags, doncs és una indicació de que segurament funcionarà amb SARS-CoV-2. Dic segurament perquè, com dèieu, la informació que tenim fins a la data és molt limitada i el que hem de fer és obtenir indicis, no? Perquè treballar amb SARS-CoV-2 està limitat a una sèrie de laboratoris molt concrets que avui en dia estan per d'altre tipus de temàtica i no tant per validar els sistemes de desinfecció. Llavors, també podem treballar amb un tipus de coronavirus humà que és causant del refredat humà, que és diferent del SARS-CoV-2, i això també és un subrogat més similar al SARS-CoV-2, però que també tenim uns temps de resposta més elevats i també és una mica més complicat. Llavors, el que fem és dissenyem assajos amb el client, amb el qui ha desenvolupat el procés de desinfecció o amb el qui vol validar un procés de desinfecció. Seleccionem el microorganisme, ha de ser representatiu, ha de ser segur, ha de ser fàcil de treballar-hi, les condicions d'operació. Molt important aquí tenir clar el concepte de dosi. Sempre m'agrada repetir-lo. La inactivació d'un microorganisme, el que matem un microorganisme en major o menor grau, depèn de la dosi. I la dosi és el producte de dues coses. La concentració del desinfectant que estem fent servir o la intensitat de la llum ultravioleta que li fem anar o les ppms d'ozó o els graus de temperatura, o el que sigui, la concentració, multiplicat pel temps d'exposició. Si volem augmentar el grau de desinfecció, doncs hem de jugar amb una d'aquestes dues coses, o ficar-li més concentració o ficar-li més temps d'exposició i, per tant, donar una dosi més alta. No? Amb això podem jugar per aconseguir els graus de desinfecció que nosaltres volem. Llavors, la selecció del material objecte representatiu per ser desinfectat. En el cas de tèxtil, doncs un tèxtil de diferents tipus, hem treballat amb tèxtils naturals, amb tèxtils sintètics, i allà vam seleccionar els punts de mostreig, no? És a dir, en quins punts del tèxtil doncs farem la contaminació. Per exemple, doncs, en el cas d'una prenda de roba ja fabricada, doncs evidentment, si estem parlant de llum ultravioleta, no és el mateix inocular el microorganisme a la superfície de la roba que fer-ho a l'interior. Això és una miqueta com treballem. I ara us explicaré una mica els resultats que hem tingut. Abans d'això, alguns exemples, abans d'això, tenir clar el tema de la reducció logarítmica. Quan parlem de desinfecció, parlem de reducció logarítmica de la concentració. Què vol dir logarítmica? Logarítmica vol dir que ho comptem amb zeros, no? amb unitats de desenes, no amb unitats lineals, com pot ser 1,2 o 2,1, aquesta diferència lineal, sinó que ho comptem amb n'hi ha 10 o n'hi ha 1.000. No? Aquestes són les diferències que movem. No? I cada unitat de reducció logarítmica correspon a un 9 en percentatge. No? Una unitat, 90, dues unitats, 99, 3, 99,9, etc. Per què dic això? Perquè és molt important tenir clares quina és la concentració inicial que nosaltres esperem en la prenda contaminada. No és el mateix descontaminar mascaretes que han estat en un entorn altament contaminat per SARS-CoV-2 que descontaminar una roba tèxtil que a priori no hauria de per què estar contaminada. No? Potser en el primer cas necessitarem 5, 6, 7 unitats de reducció logarítmiques, és a dir, 9,99999 el que sigui,
I en el segon cas, potser no haurem de ser tan estrictes, no? Perquè realment el risc de contaminació és molt més reduït i si n'hi hagués, la contaminació real que podries tenir seria més baixa. No? Per exemple, en el cas d'un sistema que desinfecti 5 unitats logarítmiques, és a dir, el 99,999%, doncs si partim de 10 a la 9 com a concentració inicial, i disculpeu, em poso una mica tècnic, doncs arribaríem a concentració inicial 10 a la 5, que encara és una concentració molt significativa. Però si partim de 10 a la 4, arribaríem a 0,1, que és una concentració molt més reduïda. No? Per tant, alerta amb els nous, es parla molt de nous, i els nous no és el que és únicament important. No? Hi pot haver un sistema de desinfecció per una aplicació que desinfecta el 99% i que sigui vàlid i que sigui adequat. I, en canvi, pot haver un altre sistema de desinfecció que desinfecta el 99,9% i no sigui adequat perquè realment està pensat per desinfectar zones altament contaminades. Això és important tenir en compte. I anant de cara a la informació, us presentaré una sèrie de resultats que hem obtingut. Seré molt breu i molt ràpid, vull que us quedeu una mica amb la idea i prou, d'empreses amb les que hem treballat i que ens han autoritzat a explicar aquests resultats. Una és l'empresa Vila Projects, que va ser dels primers que va desenvolupar un sistema per desinfectar mascaretes usades. Heu de tenir en compte que aquest estudi el vam fer en un temps, en un moment on les previsions era que el sistema sanitari es quedava sense mascaretes en setmanes. Per tant, ara en aquesta situació potser haguéssim dissenyat una mica diferent, no?, aquest experiment. Però teníem una urgència i, per tant, vam anar molt ràpid. No? El sistema de Vila compta amb llum ultraviolada i radiació infraroig i, bàsicament, el que vam fer és contaminar les mascaretes en diferents punts i fer-les passar pel procés de desinfecció. No? I també mirar quina era la contaminació de mascaretes contaminades però que no feien passar pel procés de desinfecció. Vam treballar amb el microorganisme Escherichia coli, perquè era fàcil, ho teníem posat a punt i l'empresa voldria resultats ràpids que permetessin als usuaris del seu sistema no estar segurs que allò desinfectava el SARS-CoV-2, perquè ja us dic, en el moment no era possible, sinó tenir indicis que el sistema funcionava i que segurament era eficaç pel SARS-CoV-2. No? Llavors, el que ha fet una sèrie d'experiments, no entro en detalls aquí, aquests són més fàcils d'entendre, però el que sí que vam veure és que el sistema tenia molt bons resultats de desinfecció en determinats punts de la mascareta i, en canvi, en un altre punt, que diguem que estava menys accessible a la llum ultravioleta, els resultats eren igualment bons, però no donaven els valors esperats. No, perdó, no els valors esperats, sinó uns valors tan elevats. No? I això, aquests resultats, un informe, l'empresa els va enviar als diferents clients, entre ells hospitals, administració pública, l'administració pública el va validar amb els seus experts i realment van adoptar aquest sistema de desinfecció per tractar mascaretes. També vam provar com era d'eficaç el sistema per desinfectar superfícies planes, en aquest cas plaques de Petri, i aquí sí que la reducció logarítmica doncs, era molt, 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 molt elevada. Un altre cas, no? Potser més proper al vostre sector, una empresa, s'ha comentat, aquí em sembla que ha sigut el David, una empresa que fabricava sistemes de planxat, vaporetes, que ens va dir, escolta, jo vull saber com el meu sistema és capaç d'eliminar el SARS-CoV-2. No? I li vam dir, no podem treballar en SARS-CoV-2, però sí que podem treballar amb un microorganisme, l'Escherichia coli, que segons la literatura que disposàvem del moment, tenia una sensibilitat a la temperatura inclús una mica superior al SARS-CoV-2. No? Per tant, era un bon microorganisme, ens semblava que era un bon microorganisme subrogat. No? Llavors vam agafar dos tipus de teixits, en aquest cas eren teixits 100% cotó i polièster, vam fixar les condicions d'operació del sistema que ens les va fixar el client, planxat horitzontal i planxat vertical, i vam tenir uns resultats satisfactoris també pel client, i també vam veure que en un determinat sistema, aquí potser la diferència entre aquests tres primers sistemes i l'últim, doncs venia més donada pel tipus de calor que se li donava. No? Els primers era un calor humit, era un vapor, i en l'últim era un calor sec, no? Directament en contacte tèrmic, i aquí ja vam veure una influència en la diferència. No?
Un resultat molt interessant que vam tenir aquest estudi va ser que nosaltres fem rèpliques de cada... Vol dir que repetim els experiments per estar segur que el que tenim és correcte. I amb un equip vam veure que les rèpliques, la capacitat de desinfecció anava pujant a mesura que anàvem fent rèpliques. I vam arribar a la conclusió que la primera, diguem, disparo de vapor que donava el sistema, doncs com que el sistema estava tot fred, no estava escalfat, doncs el vapor sortia a una temperatura més baixa, no ho vam validar, però el vapor sortia a una temperatura més baixa i, per tant, el poder de desinfecció era inferior. No? En canvi, quan el sistema, els tubs, les canalitzacions estaven escalfades, doncs el poder de desinfecció era més elevat. No? I això va ser un resultat interessant pel client per fer recomanacions sobre els seus clients. I ja per acabar, ràpidament, per no allargar-me més, hem fet molt més estudis, però només volia donar una pinzellada del que hem estat treballant. Amb radiació ultravioleta també, aquí hem estat avaluant una mica com l'equip de les mascaretes, però directament en parets, no? Simulant la desinfecció d'habitacions. No? Aquí l'empresa va voler utilitzar un microorganisme més resistent, un virus, però bastant més resistent, teòricament bastant més resistent a la radiació ultravioleta que el SARS-CoV-2 i realment hi va donar uns valors de desinfecció bastant adequats que diguem que li dona la seguretat al fabricant de l'equip conforme el seu sistema doncs realment serà eficaç per eliminar el SARS-CoV-2. Hem treballat amb ozó, hem treballat amb llum ultravioleta LED, hem treballat amb molts equips i realment estem contents perquè en aquests moments d'incertesa, que sé que tots els assistents al webinar no teníeu molt clar què s'ha de fer servir, doncs en determinats casos nosaltres hem pogut donar una resposta basada en la ciència, mai taxativa, perquè com deia no podem treballar amb SARS-CoV-2, però sí, jo crec que molt, molt, molt indicativa i que dona una seguretat i una fiabilitat als mètodes desenvolupats força, força bona. I per tant, tenim una experiència bastant adequada. Com deia, em sembla que el David també ho deia, doncs els mètodes al final s'han de testar perquè una cosa és la tecnologia de desinfecció, que pot estar més o menys provada, però molt important és l'aplicació que es fa d'aquesta tecnologia de desinfecció. No? I cada cas és una mica diferent i per tant és important almenys fer algun tipus de prova per estar segur que el que estem fent té alguna mica de... té l'efecte que nosaltres esperem que... Moltes gràcies. Gràcies. Xavi, moltes gràcies. I gràcies per la feina que feu de traslladar la ciència a productes i serveis concrets. Perquè els que som consumidors no en som conscients, moltes vegades ens beneficiem del resultat final, però de tota la investigació que hi ha hagut al darrere no en som conscients i, en canvi, bé que en fem ús. Maribel, bona tarda, com estàs? Hola, bona tarda. La Maribel, abans ho he dit, és la representant del Corte Inglés. El Corte Inglés no ha parat mai, ni en el moment de més confinament, el que eren productes essencials alimentaris, veu seguir oberts. Sí. En online veu seguir oberts. I més que mai, i més que mai, amb un estrès important i alhora investigant de cara a la reobertura el tema del tèxtil, com el tractaríeu, i segurament de tots els que estem aquí és la que té més experiència pràctica en aquesta tecnologia real. Per tant, tu mateixa, si vols compartir pantalla. Sí, moltes gràcies. Bueno, jo la veritat és que començo fent la ponència i la compartir la pantalla només faré per compartir i il·lustrar les fotos de la mostra, no? dels les fórmules que hem adoptat. Bueno, en primer lloc, bona tarda a tothom. També donar-vos les gràcies per la vostra invitació, per la vostra companyia i per la vostra atenció. El meu objectiu és exposar i presentar-vos com a cas pràctic les fórmules utilitzades al Corte Inglés en resposta a la necessitat d'higienització de peces de vestir. Si us sembla, com a introducció i antecedents, esmento que tots sabem que les ordres ministerials emeses pel Ministeri de Sanitat durant l'estat d'alarma
en el paquet de mesures d'higiene a aplicar als establiments i locals amb obertura al públic, van establir l'obligació de netejar i desinfectar instal·lacions amb especial atenció a les superfícies de contacte més freqüents. I el paquet de mesures de protecció i higiene aplicables als clients a l'interior dels establiments i locals establir que en el cas d'un client se'n trobés una peça que posteriorment no adquirís, el titular de l'establiment implementaria mesures perquè la peça fos higienitzada abans de ser facilitada a altres clients. Doncs bé, en aquest sentit, des de la nostra organització es tingué en especial consideració una consulta que vam formular a FEDECON, que és la Federació Espanyola d'Empreses de la Confecció, respecte a la persistència del coronavirus SARS-CoV-2 a la roba i teixits. Hem de tenir en compte, però, que les recomanacions incloses al seu informe resultant es troben en contínua revisió en funció de l'evolució i de la informació científica que es vagi publicant sobre els mecanismes d'infecció pel nou coronavirus i de les mesures preventives que poden ser acreditades com a segures i efectives. Però, en resum, de manera destacada, les conclusions i recomanacions estretes del mencionat informe són, totalment coincidint amb el que ha exposat el David, existeix poca, gairebé nul·la, evidència científica respecte a l'estabilitat del virus SARS-CoV-2 en teixit o roba i, punt segon, la poca evidència disponible suggereix que una mesura eficaç seria mantenir la roba que ha estat emprovada i no comprada en quarantena durant almenys 48 hores, és a dir, 2 dies. No obstant, aquesta mesura de la quarantena és incompatible amb el nostre format de negoci, no? En què la mercaderia disponible està a la venda. No es disposa d'emmagatzem estructural, perquè la botiga, la mercaderia més emprovada, també acostuma a ser a coincidir amb la més venuda, i havent de respectar aquesta quarantena, hauria risc de deixar la botiga amb manca de mercaderia, fins i tot. Amb aquests inconvenients van valorar mesures alternatives i descartades de moment. Aquestes mesures, ara per ara, han estat 3. En primer lloc, s'ha descartat el tractament de les peces de vestir amb productes químics per possibles reaccions i afeccions sobre els clients. També s'han descartat les màquines d'ozó, que hem assajat mitjançant un prototip en laboratori propi perquè, per una banda, deterioren els teixits de fibra natural, deterioren els colors en tots els teixits, sobretot els colors foscos, i per la perillositat, perquè provoca un major risc per a les persones. I tercer, a la recerca d'alternatives, sota un estudi realitzat per ITEX, que és l'Instituto Tecnológico Textil de València, es va valorar la disposició de cabina de calor seca a una temperatura de 60-65 graus centígrads i determinada humitat relativa que garantien l'eficàcia de la desinfecció dels teixits en uns 20-30 minuts d'exposició i sense provocar danys sobre els mateixos o sobre els seus possibles elements ornamentals. No s'ha aplicat en aquest moment, sense descartar-ho en el futur, principalment per no disposar de cabines en nombre suficient per a tots els centres de la nostra organització. I arribats a aquest punt, en quant a les mesures que hem adoptat, hem de fer referència al nostre pla de contingència per a la reobertura de les botigues, on entre les múltiples mesures de prevenció i de protecció recollides, concretament en l'apartat de mesures organitzatives, es van considerar les relacionades amb la temàtica que estem tractant. Per una banda, les relatives a emprovadors i per altra banda, les relatives a la devolució d'articles. Els emprovadors, també ho ha comentat el David, són llocs en els quals pot ser més fàcil la contaminació per la seva petita dimensió, la permanència durant un període prolongat de la persona en el seu interior i, per tant, susceptibles de generar sensació d'inseguretat als clients. En ells s'han d'extremar les mesures preventives i els hem demanat una sèrie de condicions, no? Primer, que en el seu accés es pugui disposar d'un espai per formar una cua ordenada respectant la distància interpersonal, que en l'accés hi hagi almenys un empleat permanent que controli l'entrada, la sortida i la neteja i desinfecció de les superfícies de contacte de cada cabina després de cada ús. Aquestes superfícies entenem que són els ponts de porta, els penjadors i la banqueta. Que l'espai es dediqui exclusivament a provador, no a magatzem, no a cap altre ús, a sala tècnica.
i que totes les superfícies de paviment i panell siguin llises i de fàcil neteja i desinfecció, perquè després l'empresa externa de neteja dues vegades al dia farà una neteja i una desinfecció d'aquestes superfícies. I si un emprovador no permet garantir el compliment d'aquestes mesures, doncs l'haurem de clausurar. I és en aquest apartat on s'estableix en el pla de contingència que les peces utilitzades en els emprovadors i no venudes seran sotmeses a una higienització mitjançant vapor, a exposició a llum ultraviolada de tipus C o altres fórmules vàlides i degudament acreditades. Les relatives a la devolució d'articles, com a segon punt que apareix en el pla relatiu a aquest tema, expressa en el mateix sentit, conforme s'accepten devolucions i els productes retornats han de ser sotmesos als mateixos processos que els esmentats, la higienització mitjançant vapor, l'exposició a llum ultraviolada de tipus C o altres fórmules vàlides i degudament acreditades. D'aquesta manera, i ara compartiré una mica la pantalla per veure fotos, perquè tot això no tinc preparat en una exposició. Hem considerat fins al moment, com he dit, com a mesures provisionals, ja que no es descarten la presa de noves mesures en el futur, les següents. Primer, disposició d'àrees d'higienització dotades de lluminàries de llum ultraviolada de tipus C, i com a alternativa es pot utilitzar un centre de planxat, que també s'ha mencionat, amb el qual apliquem vapor sobre les peces. Ara ens centrem a les àrees d'higienització. El que hem fet és que per a la disposició d'aquestes àrees es va resoldre adequar emprovadors per dedicar-los exclusivament a aquesta acció. Aquesta adequació comportà el tancament total dels emprovadors seleccionats, facilitant amb això uns habitacles estancs tancats totalment fins al terra i fins al sostre. La mitja d'emprovadors, perquè us fa una idea, amb dedicació a àrea d'higienització és d'uns 4 per centre comercial de format mitjà, generalment per les diferents divisions de moda o venda textil, dones, homes, joventut i infantil, el que facilitaria localitzar una àrea en 4 plantes diferents del centre comercial. Us comparteixo la pantalla. Per mostrar-vos que l'espai i la instal·lació dedicat a aquesta àrea d'higienització, dissenyat i realitzat amb recursos propis, s'ha proveït ser l'entrada dels emprovadors i dintre d'aquesta àrea d'emprovadors tenim un emprovador clausurat dedicat a aquesta funció. Què és el que incorpora aquesta àrea d'higienització? Incorpora un interruptor extern amb clau per la seva posada en marxa. Tenim un sensor d'obertura a la porta, a la part de la porta, que fa que en el moment en què la porta s'obri, automàticament la llum ultraviolada de tipus C s'apaga per evitar una obertura amb la llum encesa. Hi ha un sensor de moviment intern, també per seguretat, el testimoni lluminós exterior de funcionament, un temporitzador fora de l'habitacle que està programat per durar 15 minuts del moment en què s'encengui, la llum ultraviolada pròpiament dita i heu vist aquí també, unes instruccions, un cartell amb les instruccions d'ús del sistema i amb unes advertències de seguretat per informar el treballador usuari i que són les següents, no? Molt ràpidament. Parlem de la introducció de la mercaderia en l'habitacle, que com veieu és directament sobre els paravans, o el que també coneixem com a burres. Col·locar les peces de manera que la llum banyi la mercaderia el màxim possible. Abandonar l'habitacle i tancar la porta comprovant prèviament que no ha quedat cap persona a l'interior. Sol·licitar la clau al responsable i introduir-la en el mecanisme d'accionament. S'ha de girar la clau per començar el cicle que és automàtic d'higienització, comprovar que s'encés el testimoni situat a sobre de la porta, que tarda uns segons, que vol dir, quan s'encés la llum, que s'ha iniciat el procés i aquest procés té una durada d'uns 15 minuts. Abans d'obrir la porta, has de comprovar que el testimoni estigui apagat, has de procedir llavors a treure les peces ja higienitzades.
com a advertències de seguretat, mai mirar directament a la llum ultraviolada, ni romandre dins l'habitacle amb el llum encès. Aquesta llum sabem que és altament nociva, tant pels ulls com per la pell. I si hi hagués un accident de que les llums es trenquessin, s'ha de comunicar al departament de manteniment per ventilar l'habitacle durant 30 minuts, retirar els residus adequadament mitjançant uns guants, i no s'ha d'utilitzar l'aspiradora per recollir possibles restes, sinó s'ha d'avisar el manteniment perquè faci aquesta tasca. Aquesta és la mesura titular que tenim adaptada i atenent a que la implantació de les àrees d'higienització ha estat gradual, disposem com a sistema alternatiu de centres de planxat, mitjançant el qual vaporitzem les peces que ens interessa higienitzar. Aquí mostro un parell de fotos perquè veieu el tipus de centre. Aquesta acció s'acostuma a desenvolupar en llocs propers, pròxims als incubadors, on els treballadors disposen de les peces als mateixos paravans i una a una la sostenen des de la mateixa perxa i l'apliquen vapor en posició vertical, a escassos centímetres de la peça. Hem desenvolupat internament una formació en sistema d'aula virtual per a l'utilització d'aquest centre de planxa. Aquestes sessions formatives deixo de compartir. Sí? Les sessions formatives van adreçades tant a responsables com a venedors de tots els departaments de les divisions de moda i també s'inclouen les convocatòries persones, treballadors de les divisions encarregades d'aquesta tasca dins les nostres sales hipercorp. L'objectiu fonamental és formar la correcta utilització per assegurar la higienització de les peces i, evidentment, evitar riscos per un possible ús inadequat. I fins aquí la meva aportació respecte a l'experiència pràctica al Port Inglés. Gràcies de nou. Moltes gràcies, Maribel. Gràcies per l'explicació, pels exemples i per la confiança que transmet a tots com a consumidors, no? Saber que s'està tenint aquesta cura amb els productes. Jo reconec que les últimes setmanes em feia una mica un embolic amb l'ozó i l'ultraviolat. A l'ozó el veu descartar vosaltres? Sí, directament. També és veritat que no hi havia tampoc una evidència, bueno, no hi havia coneixement assegurat de que fos una tècnica que garantís la desinfecció i menys en teixits. Doncs, si us sembla, més o menys hem complert l'horari. Fem les preguntes. David, Xavier, encara esteu per aquí? A veure si us podem recuperar. Hi estem, sí. David està sense càmera, ara. Vale. Ara m'ha marxat la Maribel. Maribel? Sí, sí. Perfecte, perfecte. Bueno, han anat arribant algunes preguntes des del començament. Jo no us he volgut interrompre, però me'n vaig a l'inici de tot. Dues preguntes quan intervenia el Peter. Peter, en los zapatos o en las joyas nos preguntaban ¿cuánto puede durar permanecer el virus en este tipo de superficies? En la pregunta primera sobre joyas ya la he respondido, digamos, directamente, pero lo voy a repetir. Claro, hay que tener en cuenta que el textil no es solo textil, también tiene estas partes, digamos, metales y allí sí que puede permanecer. Más, otra vez repito que es muy importante últimamente se está conectando mucho la viabilidad y, digamos, tiempo de que el virus puede estar viable sobre una superficie directamente con la conductividad térmica. Cuanto más alta conductividad térmica es, el virus será viable menos tiempo. En este caso, con ollas puede quedarse incluso unos días, pero siempre hay que tener en cuenta que estos datos son muy relativos. Si queremos hablar en sentido muy científico, siempre tenemos que tener en cuenta las condiciones exteriores, sobre todo de temperatura y humedad. Y al virus este, como la mayoría de otros, pues le gusta mucho, digamos, la temperatura relativamente baja y una humedad controlada. Por ejemplo, SARS-CoV-2, pues le gusta mucho la temperatura 4 grados. Y entonces cada vez que subimos la temperatura, y esto ya lo tengo como dato de un artículo científico directamente de China, que ellos han hecho estudios de que un grado de subida de temperatura pues baja la posibilidad de contagio 3,8% para ser exacto. Y la pregunta sobre zapatos,
Yo también tengo que mandar un mensaje de tranquilidad porque no he tenido tiempo durante la primera presentación de pasar las notas de interés, pero científicamente hablando no hay ni una sola prueba ni confirmación oficial de que la corona y una persona se ha contagiado directamente a través de textil. Entonces también hay que tener en cuenta que no es el mismo ambiente, por ejemplo, en una instalación del corte inglés y en un hospital. En un hospital la concentración, que también es muy importante lo que comentaba Javi, de que tenemos siempre tener en cuenta la dosis de virus, ¿no? Y la concentración de biocida, pues allí sí que se ha comprobado que han encontrado, digamos, restos del virus, digamos, en los zapatos, y allí sí que hay que tener en el medio, digamos, en el entorno hospitalario, hay que tener mucho más cuidado. Pero, sin embargo, afuera no se ha detectado oficialmente. De hecho, todo el mundo está diciendo que lo que tenemos que hacer es que estar tranquilos en sentido de que el virus se propaga con el contacto y no por la ropa. Entonces, claro, evitar el contacto manteniendo la distancia y sobre todo usar digamos, los EPIs, mascarillas, siempre cuando es posible para poder mantener esta distancia. Yo no quiero decir que no hay que pensar y hacer todo lo que estamos todos haciendo en sentido de desinfección, hay que desinfectar también la ropa, pero también hay que ser conscientes de que la ropa, es decir, tejidos, prendas de moda normales que nosotros usamos, por ejemplo, ahora mismo, cuando afuera tenemos la temperatura entre 20 y 28 grados, pues ya por el hecho de que la temperatura es relativamente alta, pues la capacidad o probabilidad de contagio va bajando bastante. Muchas gracias. El Peter parlava d'escalfar, de l'efecte de la calor, i alguna persona pública ens preguntava si això d'escalfar la roba de manera persistent pot afectar el teixit o danyar-lo d'alguna manera. No sé si teniu constància d'això. Si queréis, yo solo soy muy, muy, muy breve. Yo personalmente opino de que tratar textil con calor seco o incluso calor húmedo, donde hay sí que controlar, es un proceso que puede ser muy efectivo en sentido de textil, porque tal como decía Maribel, hay pruebas de que este proceso, como la temperatura, a pesar de que es relativamente alta, pues tampoco es tan alta, porque estamos hablando de las temperaturas entre 60 y 70 grados, puede ser una medida muy, muy útil para desinfectar, sobre todo en el sentido de que lo podemos usar varias veces. Los otros procesos, como el uso de ozono, UVC y otros, digamos, biocidas o compuestos desinfectantes químicos, sí que pueden provocar el daño. De hecho, tenemos pruebas científicas de que el tejido que se usa para mascarillas, que es el tejido filtrante, no es lo mismo, no tiene mucho que ver con el tejido común, normal, digamos, tejido de calada o tejido de punto, pero sí que nos indica mucho, sí que puede dañar. Ozono sí que es un desinfectante muy fuerte, de hecho, tal como he mencionado, el OMS pues lo recomienda, pero también Maribel tiene toda la razón, el ozono, si se usa sin control, daña demasiado el textil, sobre todo la resistencia mecánica puede estar perjudicada hasta 50%. Insisto otra vez, no se trata de solo un ciclo de desinfección, porque ellos necesitarán de vez en cuando repetir este ciclo. Entonces, este daño no se va a anular, sino se va a sumar. Una pregunta molt concreta, Maribel. Ens parlaves de l'aplicació de l'ultraviolat en aquest espai que teniu amb la roba a la burra. Que, per cert, algun espectador ens demanava tornar a veure les imatges, però jo m'he oblidat de dir-ho. No sé si ho vols ensenyar, però en tot cas, el webinar l'estem gravant i el penjarem al web del CECAM i al canal de YouTube del Departament d'Empresa. Per tant, si voleu, podeu veure allà gravat. Dic per agilitzar, perquè ara ens estan entrant un munt de preguntes. El que ens deien és, tu deies que s'havia d'intentar maximitzar l'exposició a l'ultraviolat de les peces de roba. Això vol dir que limiteu el nombre de peces que poseu a la burra o les col·loqueu d'una determinada manera? No, va amb un criteri una mica personal del treballador, sota la indicació que s'ha d'intentar que la llum banyi la major superfície possible de la roba. Evidentment, la roba està penjada de la perxa i, bueno, no és una superfície plana. La peça té formes múltiples, té exterior i interior i, evidentment,
la llum no tenim garanties de que pugui arribar a tots els centímetres de la roba i del teixit per igual, això està clar. Intentem que sigui una mica espaiat i que les burles no estiguin col·lapsades, però també queda una mica a criteri de la persona, del treballador que està utilitzant aquesta instal·lació. Però hauríem de procurar que la llum banyés al màxim possible la superfície de la peça. Perfecte. David, has parlat del segell COVID-free de Modac i ens estaven preguntant com s'aconsegueix i hi ha una altra pregunta referida a les plataformes de venda online. És a dir, una plataforma que ven roba online també pot aconseguir aquest segell? Bueno, nosaltres la veritat és que ho hem pensat molt per lo que és punt de venda físic, no? per botiga física, i la forma d'aconseguir-ho és senzill, és a dir, al final, dintre de la web de Modac, que és 3W.modac.cc, Modac amb 2Cs.cat, allà hi ha un apartat que és on qualsevol usuari pot trobar la guia, se la pot descarregar i, a més, trobar el llistat de comerços que ja estan, que tenen el COVID-free, però pot sol·licitar aquesta insígnia o aquest distintiu i se li demanaran una sèrie de qüestions, se li pregunten una sèrie de coses i es demana que pugin una mica el pla que ells han preparat per atendre, bueno, pues, una mica per gestionar la venda actualment, no? I es compara aquest pla amb les pràctiques que suggereix la guia i si hi ha el grau de coincidència, pues se li diu que, bueno, que pot utilitzar aquest distintiu i se li proporciona i se li dona d'alta en el llistat de comerços, de marques i comerços que estan ja dintre de la pròpia web identificada. Perfecte, perfecte. Hi ha una pregunta que tenim per tots, si voleu. Com desinfectar gorres, sabates, tornem a les sabates, o en tot cas aquestes peces, com les tracteu? Potser més el Corte Inglés, gorres, s'han de provar amb una protecció o les sabates amb un plàstic? Sí. Bueno, són unes altres mesures que tenim incloses en el pla de contingència, que és utilitzar en el cas de gorres i, bueno, sí, pel cap hem d'utilitzar gorros de cel·lulosa i, bueno, i per les sabates també utilitzar un tipus de protector per poder fer la prova i després llançar-ho. Per tant, no seria tan susceptible de desinfecció. Clar, exactament. El que es tracta és d'evitar el contacte directe amb aquesta peça, sigui la sabata o sigui la gorra. Més fàcil. Una pregunta pel Peter o pel Xavier, algun dels dos, perquè, Peter, has hablat en algun moment del plasma i ens preguntaven, jo no sé si serà molt complicat, però quina és aquesta línia d'investigació en plasma? Bueno, el plasma a baja temperatura es un proceso que normalmente ya se conoce, bueno, los últimos 15 años. De hecho, yo he trabajado bastante en este campo y sobre todo en textil. Lo que pasa que industria textil no sé por qué todavía no quiere aplicar el plasma al nivel. De hecho, ahora mismo estamos con David y con Modac intentando conseguir un proyecto precisamente para poder demostrar la capacidad de plasma, no solo en este caso, sino en tratamiento normal, convencional de textil, porque plasma, de hecho, para hacerlo más simple, para que el público lo entienda, es como si fuésemos bombardeando la superficie de textil con una mezcla de varias especies reactivos. Yo he mencionado varios, de hecho, porque el plasma es muy interesante en este sentido, porque engloba, digamos, a una manera todo lo que hemos hablado. También como consecuencia de plasma y reacciones de especies reactivas dentro de plasma, se genera ozono, también se genera UV, también se genera, por ejemplo, agua oxigenada y vapor de agua oxigenada. Entonces, en plasma tenemos un poco de todo, de todos estos procesos de desinfección que estamos hablando, pues en plasma lo podemos encontrar la mayor parte de ellos. La gran ventaja de plasma en ese sentido es que se puede conseguir y tenerla en la presión atmosférica y también a presión baja. ¿Qué pasa? Se puede, y ya existen, digamos, varios sistemas, algo parecido que ha explicado Maribel con una cámara UVC, pues también se puede tener una cámara donde se puede, digamos, entrar con una cantidad determinada de textil de ropa y exponerse a la influencia de plasma. Lo que hace plasma es bombardear la superficie
Y entonces hay una, dependiendo del tipo de gas que se usa para formar el plasma, que puede ser, digamos, un gas inerte, también puede, se puede hacer funcionalización, es decir, hacer recubrimientos con polímeros funcionales, pero concentrándome al tema de COVID, muy importante, por ejemplo, si se usa plasma con oxígeno, lo que provocamos en la superficie es un efecto, no sé cómo se llama en castellano, pero los ingleses lo llaman etching. Etching es un efecto donde se puede eliminar la capa superficial, es decir, eliminamos no el material, sino cualquier contaminación o el material que está sobre el textil, porque plasma tiene la penetración, dependiendo de las condiciones, como mucho a 50 nanómetros. Eso nos da la posibilidad de pensar, de tratar el textil a una manera super, muy superficial, muy eficaz y sin daño, digamos, excesivo a prenda y material de base, porque precisamente todos los procesos químicos que normalmente usamos para tratamiento de textil es un compromiso entre el efecto que queremos conseguir y el daño que estamos provocando. En este caso, plasma, de hecho, hay ya varios artículos, por ejemplo, el ozono, lo que provoca, aunque tiene una capacidad de infección muy alta, pues daña muchísimo la resistencia mecánica, hasta 30-50%, dependiendo de las condiciones. Y en caso de plasma es al revés. Gracias al efecto superficial de plasma, la resistencia mecánica aumenta incluso después del tratamiento. Y repito, eliminamos todo lo que está al nivel nanométrico sobre superficie. Y yo me permito decir, aunque no es del todo científicamente exacto, que cuando tenemos una capa de virus sobre el textil, estamos hablando de una capa, teóricamente, de un grosor de 100 nanómetros o más. Entonces, podemos actuar sobre esta capa exclusivamente, desinfectar, matando el virus, aunque tampoco la palabra matar es correcta porque el virus no es el ser vivo, pero desinfectarlo o inactivarlo sí que se puede. Ara em fas pensar una cosa d'una pregunta que sembla òbvia, però jo crec que no està de més fer-la. Algú ens preguntava què ha de passar perquè una peça de roba quedi... Diu infectada, la peça no estaria infectada, però hi hagi suficient virus com per preocupar-nos. Aquesta peça se l'ha d'haver posat alguna persona que està infectada? Hi ha d'haver tossit a sobre? O realment és molt més complicat que això, que ens haguem de preocupar per una peça? Mi opinión personal, que no deberíamos, otra vez repito, preocuparnos tanto por una prenda, porque teniendo en cuenta la porosidad convencional de tejidos convencionales y comparando con diámetro de coronavirus, incluso en forma de un solo partícula de virus o aerosol, son muy diferentes. Además, ya se sabe que el virus corona no puede atravesar la piel sana. Es decir, aunque tengamos un tejido, ahora estamos en la época ya de verano, todos buscamos prendas que son muy abiertas porque necesitamos que nos da mucha respirabilidad y todo, pues aunque allí sí que hay un riesgo de que el virus se puede encontrar, la concentración suya para que puede provocar un daño manteniendo otras medidas que son lavar las manos y mantener distancia es bastante baja. Eso nos tranquiliza bastante a todos, creo yo. Ens preguntaven per tres peces molt concretes. Tenemos que vigilar y mucho con todas las medidas de desinfección. Claro, claro. I deia que ens preocupaven també per les polseres i per les bufandes. Jo suposo que aquí estem una mica com amb el que dèiem de les sabates. Simplement, amb que no toqui la pell, aquesta peça no cal desinfectar-la després ni deixar-la en quarantena, entenem. Preguntes a mi, Joan. Per exemple, vosaltres què feu, Maribel? No, nosaltres, en aquest cas, hi ha protocols específics per divisions de venda que no són de moda. En aquest cas que comentes ara, joieria, bisuteria, rellotgeria, tenen els seus propis protocols que, bueno, el que fan és que han de desinfectar els articles que els clients els volen provar. Això sí, hi ha productes ja específics. Perfecte, perfecte. Tenim alguna pregunta? Estic mirant, ja anem acabant, ja ens les anem cruspint totes. Tenim alguna que ens parla de contactar amb nosaltres. Si sou tan amables, al CECAM tenim un correu electrònic que és cecam
coronavirus, tot seguit, cecam@cecam.cat. Per tant, si ens escriviu a aquesta adreça, ja en tot cas, qualsevol tema que vulgueu aprofundir o contactar amb algun dels ponents, us contestarem. Repeteixo, cecam@cecam.cat. Per anar acabat, Xavier, ens preguntaven sobre les mascaretes. Els resultats que heu obtingut dels estudis d'Eurecat ens permeten concloure que es tracta d'un efecte de desinfecció o d'esterilització? És una molt bona pregunta, aquesta. Jo no l'entenc, jo te l'he fet sense entendre-la. És una molt bona pregunta. Esterilització i desinfecció són dos conceptes radicalment diferents. L'esterilització és un concepte d'eliminació total de tots els microorganismes que hi ha en un objecte, i és un concepte que s'aplica en situacions molt concretes, com l'instrumental quirúrgic, com... no se me n'acudeix gaire més, eh? Però és un concepte molt concret que requereix d'una sèrie de tecnologies molt, molt, molt concretes. Val? No estem parlant d'ozó, per exemple, no estem parlant de solucions desinfectants, estem parlant d'autoclavar, estem parlant d'ús d'òxid de etilè, estem parlant de tota una sèrie de tecnologies provades, testades i que eliminen completament amb la contaminació microbiològica de patògens o de no patògens, és a dir, de microorganismes que poden suposar un problema per la salut o no, de determinats objectes. La desinfecció és la inactivació parcial d'aquests microorganismes. No? Per tant, amb l'aproximació que fem nosaltres, evidentment podríem avaluar si determinat sistema esterilitza o no, però en general tots els productes que s'estan desenvolupant van encaminats a la desinfecció, no a l'esterilització, que és un camp amb una normativa molt concreta. Farma també, el sector farmacològic també esterilitza, no? En canvi, el sector alimentari sol aplicar una desinfecció, no? Excepte en determinats casos, se sol parlar de desinfecció o de processos intermitjos com la pasteurització, en alguns casos s'esterilitza, però és diferent. No? Una peça de roba, si no la utilitzem en un quiròfan, no cal esterilitzar. Perfecte. Ens van entrar en preguntes. Jo, si us sembla, demanaria al públic que no n'entri més. Us faig les tres últimes que ens queden i així tanquem la sessió perquè ja ens anirem a l'hora i mitja, que és més del que vam dir. Quan tracteu la roba amb calor, a quina temperatura seria l'adequada? Aquesta que dèieu, Peter, Maribel, que no és tan alta? Bueno, los resultados que quizás en la primera presentación, como no he podido conseguir controlar bien el tiempo de presentación, quizás me he pasado demasiado rápido, pero hay varios artículos científicos, de hecho, que están hablando de la influencia de temperatura sobre tejidos, entre otras cosas, y entonces... Claro, el efecto de desinfección dependerá mucho de la temperatura, digamos, de los números, pero también del tratamiento o duración de exposición a la temperatura. Pero según el diseño de experimento en aquel artículo, pues la temperatura ya por encima de 65 hasta 70 y algo grados de Celsius, pues en un tratamiento de 10 minutos ya desinfecta, bueno, desinfecta patógenos, microorganismos, tal como decía Javier, siempre tenemos que tener en cuenta que hay muy poca o ninguna investigación, digamos, sobre el virus SARS-CoV-2, ¿no? Entonces se trabaja con modelos. Precisamente este estudio que estoy hablando ahora, pues precisamente sí se ha hecho con SARS-CoV-2, en un, digamos, sistema cerrado donde en una humedad controlada, pues se estaba variando la temperatura hasta se consiguió que con la temperatura a 70 grados en seco, en 10 minutos ya se desinfecta el virus por completo. Es decir, bueno, su concentración llega a un nivel que ya es poco detectable o su concentración es tan baja de que, aunque esté allí, no puede provocar la enfermedad. Maribel, ¿esteu també en aquest rang de temperatures vosaltres? No, això és el que parlàvem de les cabines de calor seca, que hem estat ja també valorant. Sí que serien uns aparells que treballarien en aquest rang de temperatura, de 60 a 65 graus centígrads, sí.
Peter, es pot desinfectar un teixit esparellant-lo amb una solució alcohòlica? Es muy buena pregunta, porque claro, cuando Xavi ha hablado de desinfección de mascarillas, yo he dicho en un momento que, por ejemplo, incluso haciendo un sprayado de una prenda textil con con alcohol, incluso sumergir una prenda en alcohol y después dejar secarse al aire o con temperatura, también puede ser interesante probarlo, pero yo siempre estoy diciendo, una cosa es decir que se puede, otra cosa es hacer un estudio profundo para asegurarse de que no hay daño micro y macroscópico de una prenda textil. También tenemos que tener en cuenta que aparte de estos cambios micro y macroscópicos, morfológicos y químicos, también hay una cosa muy importante que es visual, el color de la prenda, y tener en cuenta que muchas veces tenemos varios acabados sobre prenda, que de momento, y claro, en una tienda no podemos saber qué tipo de acabado es y cómo va a influir el tratamiento con alcohol este acabado. Ya se sabe, por ejemplo, en caso de mascarillas, si la mascarilla se trata con alcohol, por encima de 62%, que ya sabemos que desinfecta el virus, sí que funciona bastante bien, pero el problema es en caso de mascarillas, de que después, al secar esta mascarilla, pues ya pierde bastante la capacidad de filtración. Entonces, como conclusión, el tratamiento con alcohol o tratamiento con, por ejemplo, desinfectantes textiles que contienen el cloro o sodio hipoclorito o todo aquello que funciona bastante bien en tratamiento de superficies, ¿no?, que no son textiles, pues no se puede aplicar en mascarillas porque pierde mucha eficacia de filtración. Y también eso se ha comprobado incluso en mascarilla entera y también sacando la capa, que es la más importante de una mascarilla, que es un material que se llama melt-blown, que tiene unos poros muy, muy micrométricos, casi al nivel nanométricos, pues pierde mucho la eficacia de filtración y no se recomienda para tratamiento de mascarillas, pero otra cosa es tratamiento de textil. Pero insisto, para cada prenda, para cada tipo de prenda, hay que saber historia y hay que hacer una investigación para asegurarse de que no se provoca el daño. Perfecto. Escolteu, doncs, hem fet hora 30. Hi ha hagut un munt de preguntes. Jo estic segur que ha estat el webinar de molta utilitat a tothom. Així ho hem anat seguint. Moltes gràcies als quatre per haver-nos acompanyat, per tot el que ens heu explicat. Repeteixo, pel públic que tenim present, en el web del Consorci hi haurà un enllaç a la gravació en vídeo del webinar que estarà penjat al canal YouTube del Departament d'Empresa i Coneixement. Per tant, allà ho podreu tornar a veure. No sé si serà aquesta mateixa tarda, potser ja el penjarem demà al matí. I qualsevol pregunta que hagi quedat pendent o contacte que vulgueu a través del cecamcoronavirus@cecam.cat ens podeu contactar. Xavier, Peter, David, Maribel, gràcies als quatre. Gràcies. Un plaer. I a reveure. Adéu-siau. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda.